vídeo participatiu ha consistit en un projecte audiovisual en el qual la presa de decisions ha estat conjunta i hem funcionat per consens. Ha sigut un procés bastant intens de diversos dies i al final ha resultat en dos vídeos, un que tracta sobre la situació de l'immigrant aquí a Espanya i un altre sobre les dones a l'Afganistan. Ha sido como un espacio donde todos hemos podido compartir nuestras experiencias y reflexionar también sobre diferentes problemáticas muy importantes que muchas veces en otros espacios pues no puedes hablar o profundizar tanto en estos temas. Al principi va ser una mica més complicat perquè no ens coneixíem entre nosaltres, però a mesura que vam fer dinàmiques i vam aprendre com funciona la càmera i amb això vam començar a gravar uns vídeos curts, tot va ser més fàcil, també vam compartir experiències i ara ja ens coneixem entre tots i podem compartir fàcilment. El més interessant ha sigut veure com hem compartit el mateix interès per, en aquest cas, de temes de pau internacional i també les implicacions de la pau a nivell local. I també ha sigut molt interessant veure com hem treballat conjuntament per construir consensos i sinergies a l'hora de fer aquest vídeo participatiu. Lo que más me gusta era que podíamos trabajar juntos en un ambiente muy amigable y podíamos compartir nuestra idea libremente.